Els contes de Beatrix Potter. A tu potser t'agrada molt, però a mi m'agradaria arribar a casa. Ah, Pere. Sí, tens tota la raó. Hauria d'acabar aquestes cartes pels nens. Tot i que ja li vaig explicar a la cosineta Estefania com la petita Llúcia va conèixer la senyora Torcabuquets, em sembla que la petita Llúcia es mereix saber com va anar tot. Bé, enviaré a l'Estefania les últimes notícies del senyor Jeremies Pescaire. Estic segura que la petita Llúcia conserva molts bons records de la nostra amiga, la senyora Torcabuquets. Va ser la senyora Torcabuquets qui em va explicar els mals tràngols que va passar aquella desventurada granota al senyor Jeremies Pescaire. El conte de la senyora Torcabuquets i en Jeremies Pescaire. Temps era temps. Hi havia una nena que es deia Llúcia, que vivia en una granja coneguda amb el nom de Llogarret. Era una noia més bona que el pa, però que no parava mai de perdre els mocadors. On deu ser? A la butxaca no hi és. Oh, segur que ja no el trobo. L'he tornat a perdre. I he perdut 3 mocadors i un davantal. Ai, mareta, no l'has pas vist, Mixeta? Gallina bonica, no has vist pas 3 mocadors? Oh. Vaja, he vist gent més servicial. No és veritat, Mixeta? Aquí tampoc no hi és. Pit-roig, no has vist pas els meus mocadors? On poden haver anat a parar? L'altre dia vaig venir a passejar per aquí amb la senyoreta Potter. Si tornés a refer el camí... Per força han de ser per aquí, en algun lloc. Allà hi ha algú. Perdoneu, senyor. Què? Ah, valga'm Déu! Heu vist els meus mocadors de butxaca o potser un davantal? Em sap greu, però no, minyona. Gràcies, senyor. Els hauré de continuar buscant. Em sap greu no haver-vos pogut ajudar. Què hi farem? La mare s'enfadarà de valent. Espero que al final els acabeu trobant. Passi-ho bé. Perquè els vull uns mocadors. No s'hi val.
Què és allò? Estic segura que he vist uns retalls de color blanc. Podrien ser els mocadors que he perdut? Ai, ves. Qui pot haver deixat una galleda tan petita aquí? No és pas més gran que una ouera. I ara? Quines petjades més diminutes. Per força les ha d'haver fet una persona molt petita. Oh! Qui deu viure aquí? Totes som matinaretes. Disculpeu. Ara Disculpeu. Davantal. Qui demana? Sóc la Llúcia. No us volia espantar. Però qui sou? Heu vist el meu mocador de butxaca? Oh, i tant que l'he vist. Sóc la senyora Torcabuquets, una bugadera i planxadora de primera. Sisplau, poseu-vos còmodes, si està molt calentó aquí. Gràcies, senyora Torcabuquets. Què és això? Això no és pas el meu mocadoret? No, i ara? És un petit guardapits vermell del senyor Pit Roig. No, aquest tampoc no és el meu davantal. I tant que no. Són unes tovalles de domàs de la Janina Cargolet. Guaiteu, quines taques de vida mores, costen molt de treure. Aquí hi ha un dels meus mocadorets. Sí? Ui. I mireu, el meu davantal. Ai, ves per on vet aquí on s'havien ficat. I ja sabia que els havia de tenir en algun lloc. Els passaré una mica a la planxa i cresparé els farbalans. Ja Gràcies, veureu senyora que poquits que Torcabuquets. quedaran. On he deixat els caspadors? De qui deu ser això d'aquí? És de ser Isaac Newton. Dubto que la vostra mare li agradés que parlés de la indumentària dels senyors amb vos. Ja està. Ha quedat preciós. Una altra de les meves especialitats. I ara, si us espereu un moment... Alça, què són? Sembla que tinguin dits en comptes de peus, o potser són guants. No, són un parell de mitges de la gallina plomada. Mitges? Fixeu-vos com ha gastat els talons de tant grapar pel pati. Aquest pas haurà d'anar descalça. Renoi, si aquí hi ha un altre mocador, però no és meu, és vermell. Oh, sí, aquest mocador és de la senyora Conill. Feia tanta pudor de cebes que l'he hagut de rentar a part. I què són aquestes cosetes tan suaus i esponjoses? Ah, aquests són els abrics de llana dels xaiets d'Esquelguil. I se'ls poden treure? Per descomptat, i tant! Guaiteu, porten la marca del ramat a l'esquena. Aquest porta la marca de Gateguard i aquests altres la del llogarret. I ara què feu? Aquestes pitreres sempre les he d'emmidonar. Són d'entomar ratolí i és d'allò més exigent. Sí que n'és d'elegant. Ja està, ja he enllestit la planxa i ara... Estendré les pitreres aquí. Us estaria molt agraïda si em poguéssiu anar passant les coses. I tant. Gràcies, reina. Valga'm Déu, què li ha passat a aquesta jaqueta? És tota una aventura. Pel que m'han dit, el senyoret Pere li va anar d'un fil que no l'agafen a l'hort del senyor Puig. Auxili! El senyor Puig! Atura el lladre! Vine aquí, mala pesta! Gats meu! Sort va tenir de salvar la pell, i tant. Vine aquí, lladre! Però va perdre la jaqueta. I amb la pluja que cau per aquí, he fet el que he pogut. Mireu, fins i tot els botons va perdre. Valga'm Déu. Llavors, la senyora Torcabuquets i la Llúcia es van asseure a prendre el te.
però com que per la còfia i la bata de la senyora Torcabuquets hi sortien tota una munió d'agulles dels cabells, però amb la punxa mirant cap a fora, la Llúcia no gosava apropar-s'hi gaire. No esperava tenir cap visita aquesta tarda. Sempre deixo la clau aquí sota. I ens podem posar en camí. Anirem a portar la roba. A casa de qui anirem primer? Doncs al bosc d'aquí sota hi ha el gran avet. En primer lloc passarem per ca la senyora Conill. Espero que tingui botons de recanvi. Com que no és la primera vegada i dubto que sigui l'última, estic segura que la senyora Conill em té una capsa plena. Tresca que trescaràs, la Llúcia i la senyora Torcabuquets van tirar turó avall amb els farcells de roba. Els primers animalets que van trobar van ser en Pere Conillet i en Benjamí Llobrigó. Digues a la teva mare que he fet tot el que he pogut amb la jaqueta. Gràcies, senyora Però, com pots Torcabuquet, ja veure, li diré. Tots els animalets del bosc i els ocells mostraven el seu agraïment a la senyora Torcabuquets. I quan van arribar al peu del turó, ja no els quedava res llevat d'un farcellet. I aquest pertanyia al senyor Jeremies. Ai, on anirem a parar? el senyor Jeremies és una granota d'allò més elegant i cavallerosa que viu a la vora del llac. Deu ser el senyor que he trobat pescant quan buscava els mocadorets. Oh! Valga'm Déu, aneu amb compte, senyora Torcabuquets. Ai, mareta, ja no vaig tan valenta com quan era jove. Mireu per on trepitgeu, senyoreta Llúcia. Hi ha aigua i fang per tot arreu. No entenc com hi pot viure aquí. Esclar, un senyor com ell té tot el dret de viure com més li plagui. Déu vos guard, senyor Jeremies. Oh, senyores, aquí! Ara mateix li anava a deixar la roba neta a la porxada i a recollir la bruta, com sempre. Sí, esclar, vull dir, no, senyora. Bon dia, senyoreta. Com esteu, senyor? La roba d'avui estava molt enfangada i li he col·locat en aquest cistell perquè no se li embrutés el davantal. En un cistell? On s'has vist? Però que Déu ens empari, senyor Jeremies. He tingut un petit contratemps, és a dir, home, no tan petit, la veritat, més aviat un accident gairebé fatal. M'ha vingut de ben poc, val a dir. Valga'm Déu, senyor Jeremies, però què us heu fet els dits? Ai, si ho sabéssiu, els dits, rai. Oh, què dieu ara? Ha estat molt pitjor que uns quants dits pelats, us ho ben asseguro. Esgarrifós hauria pogut ser si no hagués portat l'impermeable. Gairebé no em veig amb cor d'explicar-ho. De fet, el cap se me'n va quan hi penso, i això que el dia es presentava tan prometedor. Però permeteu que comenci pel començament. Oh, quina plugeta més agradable. Un bon dia per sortir a pescar, diria jo. Aniré a buscar cucs i pescaré uns quants peixets per sopar. Si en pesco més de 5, convidaré el senyor Tomeu Tortuga i Sir Isaac Newton. Esclar que el senyor Tomeu menja enciam. Vejam, l'impermeable, les xancletes... I ara, on els vaig deixar? Ja m'ho pensava, els entrepans. Conec un bon lloc per pescar peixets. El senyor Jeremies es va seure amb les cames encreuades i va disposar els estris de pescar.
tenia una boia de color vermell molt bufona. La canya era feta amb una tija d'herba molt resistent i la llinya amb un cabell llarg i prim de cavall blanc, a l'extrem del qual va lligar un coquet petit i bellugadís. La pluja li regalimava esquena avall i al llarg de gairebé una hora es va quedar amb els ulls clavats a la boia vermella. Ja em començo a estar aquí. Em fa l'efecte que hauré de modificar el menú d'aquest vespre. Em menjaré un entrepà de papallona i esperaré que mai ni la pluja. Oh. Si pogués recordar exactament quines provisions em queden al rebost. Bestiota infecta! Atacar-me per sorpresa, on s'has vist? Valga'm Déu! Confio que això no hagi estat una rata. És que ja no es pot estar tranquil enlloc. Val més que me'n vagi a una altra banda. Allà hi ha algú. Perdoneu, senyor. Què? Ah, valga'm Déu! Heu vist els meus mocadors de butxaca o potser un davantal? Em sembla que no, minyona. Què hi farem? Em sap greu no haver-vos pogut ajudar. Mala sort. La mare s'enfadarà de valent. Passi-ho bé. On s'has vist? Uns mocadors? Què em faria jo d'uns mocadors de butxaca? I d'un davantal? Un peixet el tinc ben agafat. No he vist que... Ai, no! Oh, no! Ai! Ai, mal viatge! No, ai! Es pot saber què hi fas al meu ap? Ai! Surt de la barca ara mateix! Ai! Què s'han cregut aquests bergants impertinents? I ara què faré? A uns bons amics com aquests no els puc convidar a menjar entrepans de papallona. Són uns comensals molt exigents. Oh, si pogués recordar què hi tinc al rebost. Oh, llagostes, just a la fusta. És clar que hauré de mirar de trobar una mica d'enciam pel senyor Tomeu. Oh, a la vida havia estat tan content de tornar a veure la llum del dia. Mai l'olor de l'aire no m'havia semblat tan dolça. Ai, i sort he tingut que no era un espet. La meva canya de pescar preferida, el meu cistell, l'únic parell de xancletes que tenia. Perduts per sempre. De fet, tant se val perquè dubto que torni a sortir a pescar en ma vida. Mireu com ha quedat el meu impermeable nou. Fet una pallaringa. Oh!
Déu del cel! Ha estat un malson, us ho asseguro, verament esgarrifós. Oh, ja són aquí. I han arribat els convidats del senyor Jeremies. Hem de començar a passar. Faré el que pugui amb la roba, senyor, però no us puc garantir que quedi com nova. Gràcies, senyora Torcabuquet. Sabia que podia confiar en vos. Bon dia, senyor Tortuga. Bon dia, Sir Isaac. Bon dia. Bon dia, senyora. Una tarda molt agradable. I tant. Bon dia, Tortuga. Bon dia, Sir Isaac. Ah, com anem, Jeremies, vell amic. Que amable, molt considerat. Però no m'ha passat per alt que només mengeu enciam. Adéu-siau. Passi-ho bé, senyor Jeremies. Anem, senyoreta Llúcia. La vostra mare començaria a passar ànsia. Ja us deu tenir el sopar a taula. I doncs... Què? És una llarga història. Us l'explicaré després de les postres. No us avelleix pas un got de vi d'estanyol amb les llagostes rostides amb salsa de marieta? Ja hi som, senyoreta Llúcia. Aquí se separen els nostres camins. Sisplau, doneu molts records a la senyoreta Potter. Ho faré. Si teniu la sort de veure'la abans que jo. I espero que ens tornarem a veure. Adéu-siau. A reveure. Però on teniu la còfia? I el xal? I la bata? Si no fos perquè us conec, senyora Torcabuquets, diria que no sou altra cosa que un porc espí. Però aleshores, com podria haver trobat els 3 mocadors nets i un davantal agafat amb una agulla imperdible de plata? A més, jo també he vist la porteta que s'amaga darrere d'aquell turó. I a més, la senyora Torcabuquets i jo som velles amigues, com tu ja saps molt bé. Fear is nature's warning. Hunger